Començarem aquesta edició amb un dels tòtems del teatre físic i gestual a França i Amèrica Llatina. Ell és Mauricio Celedón, qui serà l'encarregat de donar l'inici d'aquesta mostra amb la classe magistral titulada Jo un dia hice el mínim. Tot seguit, al Teatre Municipal, podem gaudir de l'estrena de la Comunitat Valenciana, de l'espectacle Alegro, els catalans cors del teatre i dirigit per Paco Mí. Ja centrats a la presentació del Bernat i Valdoví, seguim amb espectacles. Divendres i dissabte trobarem un dels bombonets, tan m'agradaria a mi, d'esta edició, i són els francesos de Glic Teatre, amb el seu espectacle Ullo, i porten un espectacle que és una bellesa per la seva manipulació amb vitelles, que realment és pura màgia. Una de les millors companyies de dansa per a públic familiar en l'àmbit europeu. Ells són Ara Cara Danza i venen amb la seva nova creació, Buenos, quan ens faran volar a grans menuts en un univers web i visual inspirat en el món de Da Vinci. Anem al carrer i ho farem amb companyies nacionals i internacionals, entre les quals comptem amb 6 valencianes, A Tempo Dansa, de Pepa Cases, Xa Teatre, Visitants, Escura Produccions, Truna i La Finestra Nou Circ. Aquesta última consisteix en una intervenció socioeducativa de circ social amb 30 joves de risc d'exclusió i persones amb diversitat funcional. Ens fa especial il·lusió presentar aquest espectacle, aquesta proposta, perquè a banda de transmetre el seu art, ens donen una lliçó de com les barreres físiques, psicològiques i socials només existeixen quan nosaltres les imposem. També al carrer i en l'àmbit nacional estarà l'estrena dels mallorquins de la companyia La Mecànica amb l'espectacle Rabinovics, o de les catalanes Estampades amb el seu espectacle per un espectacle que realitzarem al campanar de Sant Pere. La companyia Brincadeira també al carrer amb un potent espectacle de percussió i dansa, o la companyia La Tal amb el seu exitós Carilló. És un espectacle que porta quasi 20 anys en gira i enguany arriba també al festival. I en l'àmbit internacional també us presentem un espectacle transgressor i també de carrera al plaça d'Ajuntament, un espectacle d'humor de la mà dels belgues d'Ojidor. I per rematar la graella de carrer, una de les fortes apostes i locures també d'aquesta edició, presentem la prestigiosa companyia Teatro del Silencio, dirigida per Mauricio Celedón, que ha fet la classe magistral, que presenta un espectacle interessant que commemora el centenari de la Revolució Russa, i a una banda dels seus integrants comptem enguany també amb la col·laboració de 70 artistes valencians que s'han volgut unir de manera voluntària per formar part d'aquest gran projecte que es farà al carrer. L'espectacle començarà a la plaça Jaume I i creuarà tot el poble fins a arribar a la plaça dels Convents. Serà un poc de locura aquest espectacle perquè va paralitzar la ciutat, però és un espectacle dels plats forts del festival i crec que valdrà la pena. La segona cosa que caracteritza el festival és la transformació dels espais municipals en exclusius llocs escènics. Anem a parlar-nos d'ells. Tenim la sala d'exposicions Esportxets, on es transforma en una sala per 70 persones. Allí podrem veure dues estrenes absolutes i de dues companyies valencianes i emergents. Una d'elles és La Negra Produccions, presenta l'espectacle familiar En els núvols, i altra la companyia Quiter, amb l'espectacle Tant de bo. També a Casa Jove transformarem el casal en un nou espai teatral. Allà acollirem l'espectacle Au Papà per a nadons de 0 a 3 anys, dels asturians Tic Tac Danza, i també tindrem l'estrena a la Ciutat Valenciana de l'espectacle Pluja de Guillem Alba i Clara Peña. La transformació més gran de guai va ser el Pol Esportiu Municipal, on la companyia d'Acció Popular de França ens endinsarà en un gran circ on el públic tindrà que entrar dins d'aquest espai de 360 graus, i és veritat que enguany és un espectacle de públic reduït perquè és un espectacle intimista, per això també duplica les funcions per tant d'acollir la mateixa capacitat que diferents anys, però és un dels espectacles que transforma el Pol Esportiu i que pensem que va ser una de les grans sorpreses també per als espectadors per la seva novetat en aquest espai. També al NIM, dues propostes expositives. Per un costat, a l'Espai Claros, una exposició fotogràfica del procés de creació de l'espectacle Múnier de la companyia Maduixa, aquesta companyia me sona,
i a l'Ajuntament també tenim una instal·lació sonora de grans estructures d'aire on el públic podrà interactuar amb els seus moviments de manera interactiva amb sensors, faran sonar aquestes escultures d'aire que cadascuna té un so i és una manera també de tenir una exposició i al mateix temps que la gent participi en ella. No m'agradaria tampoc acabar aquest ràpid repàs de tota la programació sense mencionar a l'artista, a l'autora del cartell d'enguany, Sandra Fernández, que ha la imatge gràfica del cartell i també del catàleg. Al mateix catàleg també podeu trobar dos articles, un escrit per José Dau, de la companyia Colunga, i també un article escrit per Pepa Cases Ballarina i artista de la companyia A Tempo Dansa. Per concloure, anem a parlar de xifres ràpidament. Tenim 5 dies de NIM, 20 companyies al programa oficial, 3 d'elles sumarem a l'apartat de l'OFMIM, que també està present en la programació, com bé sabeu, més de 50 representacions i més de 400 persones entre artistes, tècnics, col·laboradors, coordinadors i voluntaris que formen part d'aquest miracle que és el NIM. També part d'aquest miracle sou vosaltres, tots els mitjans de comunicació, patrocinadors, col·laboradors i totes les entitats polítiques ací presents. A tots, NIM, milions, gràcies.